Diu l'àrbitre que totes les pilotes que s'estaven fent servir per escalfar havien d'anar cap a la banda. Martínez Montalbán mira el rellotge, comprova que tot estigui en perfecta disposició. Per tant, aquí ho tenim tot. Tenim la gespa en perfectes condicions, tenim un dia magnífic, tenim les grades pràcticament plenes, moltíssima gent de Tarragona, només falta que això comenci. I comença, comença aquest Barça Atlètic, Club Gimnàstic de Tarragona, amb aquestes propostes, aquest 4-3-3 per part del conjunt barcelonista, aquest 4-4-2 per part del conjunt de Tarragona, que ve aquí, i això és important, amb el gol a baraja a favor. Molt important. Sí, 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 avui el Nàstic guanya el seu partit i guanya l'última jornada, partit que juga contra el Rayo Majadahonda al nou estadi. Quedaria com a segon, ja sabem que quedar segon classificat dona beneficis. Els beneficis que et dona quedar com a segon, doncs que el partit de tornada a casa, fas el partit de tornada a casa cada eliminatòria, també et dona doncs que evites el segon de l'altre grup, i en cas d'empat en el partit eliminatòria, quan s'acaba la pròrroga, no hi ha tant de penals i pujar el millor classificat. Vull dir, tot això per quedar segon. Doncs això és el que hi ha en joc amb aquestes dues jornades que resten fins a acabar la fase regular, en podríem dir, d'aquesta primera federació. Juga el Barça, ho fa mitjançant l'asturià Pelayo Fernández, eix de la defensa. Sí, ja veiem un Barça que portarà el control i el domini del joc en possessions més llargues, amb un Nàstic ben plantat, ordenat, que intentarà imprimir molta intensitat en fase defensiva, buscant l'error en sortida de pilota del Barça. I aquí el tens, aquest error que comet justament Pelayo, que buscava enviar la pilota a la banda esquerra a la demarcació de Gerard Martín. El Esplugues estava més avançat, la pilota ha anat enrere, per tant serà servei de banda per al Club Gimnàstic de Tarragona. Ve el Nàstic amb confiança, amb la idea de guanyar el partit, però el Barça també ve de Riazor, de fer un autèntic partidàs, per mi el millor partit de la temporada contra el Depor. No va tenir la sort de cara, jo crec que va fer un partit molt interessant per creure que si arriba a playoff té capacitat suficient per pujar, però penso que li donarà molta confiança pel que resta de temporada aquell partit. Ha assenyalat falta després d'una jugada embolicada. L'àrbitre falta de Jaume Jordi, crec que ha acabat assenyalant en l'última instància Martínez Montalbán. Per tant, posarà la pilota en joc al Barça quan tot just es compleix el segon minut de joc aquí al Johan Cruyff. I hem vist de bones a primeres com potser defensivament Marc Casador ocuparà el lateral dret, però quan és l'hora de construir va directament a la zona de creació. Ho has vist molt bé. Marc Casador és un jugador que pot jugar de lateral, evidentment, però el seu perfil és per fer-ho de pivot. I en sortida de pilota es fica en el carril central per deixar tot el carril de banda dreta pel Pocho Román. Jugada d'atac del Futbol Club Barcelona. Marc Guiu, amb aquest inconfusible, ja color trencat de cabell, abans era més blanc, ara ja comença a tornar als seus orígens. La juga cap al rostre de la defensa, cap a Pelayo. Pelayo, Marc Casador. Aquí, a base de circular pilota, de donar ritme al joc, el Barça intentar guanyar metres i jugar cap rival, que és el que no volia el Nàstic en els primers minuts de partit. La regirava Unai Hernández, que buscava de combinar ràpidament amb Marc Guiu, s'ha anticipat però la defensa tarragonina, torna a recuperar però el Barça i ara torna a recuperar el Club Gimnàstic, que mira de sortir mitjançant David Concha. David Concha veu bé a Joan Oriol, que puja als 37 anys, incombustible per aquesta banda esquerra, l'ex entre altres de Villarreal i de Lleida Esportiu. La centrada no està bona, però la pilota torna a peus del conjunt grana, avui vestint de blanc aquí a Barcelona. Joan Oriol és el capi, és el jugador que porta la pausa, la calma en el joc. És un jugador que té molta experiència i bé, quan rep i toca la pilota, doncs el seu equip ho agraeix moltíssim. No està per pujar la banda, 37 anys ja a cada jugada, però decideix molt bé, és un jugador intel·ligent. Per davant d'ell, David Concha, a l'extrema esquerra, a la dreta Jaume Jardí, dos jugadors que són rapidíssims. El Nàstic, quan robi, intentarà buscar aquests jugadors per córrer. Doncs aquí el tens, justament a David Concha, pressionat per Marc Casador. L'última a tocar la pilota ha estat el jugador de Santander, l'ex del Badajoz. Per tant, serà pilota pel Barça Atlètic. Marc Casador li diu a Unai que avanci la seva posició.
Veiem mira, però Marc Gasol cap a una altra banda. Sí, veiem Albert Sánchez donant indicacions. Partit important, on hi ha els detalls que marquen la diferència. Estan molt estudiats els dos equips, es coneixen molt bé, i són partits ja decisius, on has d'estar molt encertat. Quina gran temporada han fet tots dos equips, el Barça Atlètic i el Nàstic de Tarragona, que pressiona, dificultant altra vegada la sortida de pilota del conjunt de Rafa Márquez. Tant és així que acaba a peus d'Ander Astralaga, el de Berango. Torna a fallar ara justament el Barça a la zona de creació. Pau Prim se l'emporta però per al seu conjunt i compte que surt el Barça a la contra. És Pau Víctor que busca a l'altre costat de l'argentí a Pocho Román, Lucas Ayrton Román. Enrere per Moja. Moja altra vegada la canvia tota per Pau Víctor. El dorsal número 9, 19 el màxim golejador que la buscava centrar al segon pal, reclamava alguna cosa amb Marc Guiu. Però l'àrbitre diu que no, que és ell qui fa la falta i serà pilota, doncs, pel Nàstic de Tarragona. Sí, Martínez Montalbán ha hecho la falta, jo crec que... certa. Pau Víctor buscava l'esquena del central i jo crec una falta clara, Marc Guiu, fixa't. Bé, disputa, pugna per la pilota, finalment, en aquest cas, a Pablo Trigueros, Murri, cau a terra i és falta clara. Ha posat la pilota en joc Alberto Baro, però mor ràpidament aquesta jugada d'atac del Nàstic perquè havia fora de joc i per tant serà pilota pel Barça altra vegada. Sí, fixa't, la diferència en sortida de pilota, el Barça inicia des de darrere, arriscant per intentar arribar a pilota controlada a camp rival, en canvi el Nàstic, joc directe. Compte que altra vegada es complicava la vida del Barça sortint des del darrere. Ja es fregaven les mans els seguidors del Nàstic que hi ha darrere d'aquella porteria, darrere la porteria ara d'Ander Astralaga. Ho torna a provar el conjunt tarragoní amb aquesta rematada d'Alan Godoy. Ha tocat els peus de Gerard Martín i mansament la pilota ha anat a les mans d'Astralaga. Li està costant al filial Colet, treu la pilota des de darrere. Té una baixa important avui el Barça. Bé, té unes quantes baixes importants, però Marc Bernal avui no pot jugar, que ha marxat amb la selecció, sub-17. I en aquesta posició de pivot posicional avui està Pau Prim. Evidentment és un jugador que ho pot fer molt bé. Molt jove, ha jugat poquet aquesta temporada i per això Marc Casado ha d'intentar ajudar-lo en la creació, en la sortida de pivot. Ara el Barça es torna a fer un embolic justament en aquesta zona de creació perquè la pressió del Nàstic és bona. Ben plantat en fase defensiva el conjunt tarragoní i crits de Nàstic, Nàstic. Juga David Concha, banda esquerra, aixeca el cap. L'avanceu Pelayo. Enrere, David Concha. Per Òscar Sanz. I aquest per Nacho, l'eix de la defensa. Òscar Sanz, novament, per Joan Oriol, que rep d'esquena. És bona la combinació, se l'emporta o mira de marxar per banda esquerra David Concha. Ara és bona també la pressió del Barça. Compte perquè s'ha regirat i se'n va del Pocho Román. Davant seu té ara Concha a Marc Casado. Posa la punta de la bota. Marc Casado, suficient perquè la pilota surti per la línia de banda. Bé, David Concha ve de fer un partit discret contra el Logroñés a la darrera jornada i avui se'l veu amb ganes, amb aquesta ràbia de voler reivindicar-se. Està participant, està fi, està ràpid, està valent. El Nàstic s'està trobant còmode, jugant a camp rival, apretant amb local. En pilota sense pilota, el Nàstic superior fins al moment al Barça Atlètic. Sorprenent el Nàstic, la proposta del Futbol Club Barcelona. Ara tots els jugadors a terreny blaugrana. Gerard Martín, Celesté amb Pol Domingo, la centrada del de la Pobla de Montornès. No troba rematador, la juga ràpidament el Barça, amb Marc Casado, que no trobava cap company en condicions per fer-li la passada, buscava l'enviament llarg, no ha sigut profitós. No està aconseguint trobar el Barça aquest atac associatiu amb ordre, amb fluïdesa, sobretot provocat per la pressió del Nàstic, línies juntes, un equip, ja ho ha dit Márquez a la prèvia, el partit el Barça el trauria endavant si aconsegueix igualar la intensitat i aportar ritme al joc. És un equip, el Nàstic, que competeix amb un nivell molt alt, que defensa molt bé, per això és l'equip menys golejat de la categoria, i no és fàcil trobar espais per progressar. Ha pressionat ara Marc Guiu aquesta possessió de Pablo Trigueros.
allunyat la pilota, però ha estat Marc Guiu l'última a tocar-la, el de Granollers. Juga el Nàstic. Joan Oriol treu de banda per Nacho. I Nacho per al seu porter. Aquesta jornada magnífica amb aquest bon temps que fa avui a Sant Joan d'Espí, que fa que tinguem allò del, que es deia, sol i ombra, no? Compte amb aquest enviament llarg. La mata Alan Godoy. No hi ha fora de joc. Xutava amb cama esquerra. S'ha trobat amb Pelayo. Però la pilota torna a afavorir els interessos del Nàstic. David Concha fa la centrada. Ha d'aparèixer Gerard Martín per allunyar el perill. I encara més, una altra puntada, en aquest cas, de Pau Víctor, per enviar la pilota lluny dels dominis d'Estralaga. Protegeix bé Gerard Martín, aplaudeix l'afició del Nàstic, que jo crec que ha d'estar satisfeta, Alberto, per aquests primers minuts del seu equip. El Nàstic, que es veu recolzat avui amb més de 1.000 seguidors, la marea grana, i contenta pel bon inici del conjunt de Dani Vidal. Bé, el Barça li està costant treure la pilota des de darrere, i a vegades has de buscar una alternativa. Si no pots jugar en curt, potser has de buscar una referència, no?, més llarga, i intentar guanyar metres d'alguna manera, perquè el Nàstic, veus, torna a robar, fa aquest bloc alt. Estic veient que tinc la sensació que el Nàstic marcarà aviat. Veurem si l'encerta l'Alberto, amb un Nàstic que definitivament ha sortit millor, que li té més la mida presa al partit que no pas al Barça Atlètic. Puntada llarga d'Alberto Baro, el de Tarragona. Els porters més alts de la categoria 1,91. D'alçada per Alberto Baro Lara, 31 anys. Sap com sortir Miguel Faye d'aquell racó del terreny de joc, ben pressionat per dos jugadors del Nàstic. Torna la pilota a centrar, compte, perquè semblava que Alan Godoy es disposava fins i tot a fer la xilena. No ha acabat de completar el gest, però torna a rondar el perill el Nàstic a la porteria del Barça Atlètic, que ha de sortir d'aquesta manera, tan poc habitual del Barça Atlètic, però el que deia l'Alberto, buscant una alternativa. Si no pots per terra i jugant de la manera que a tu t'agrada, doncs prova d'una altra manera. Sí, Pau Prim ha buscat la profunditat, buscant la passada llarga per Marc Guiu, que és una de les armes també d'aquest filial, després de robar. Sap córrer i sap transitar bé, però li dura molt poquet la possessió al Barça. Fixa't inclús el Nàstic portant la iniciativa. Ander Gorosti li ha fet arribar la pilota a Òscar Sanz. Ara qui la té és Pablo Trigueros, que l'envia, la gira tota cap a la banda esquerra perquè la jugui Nacho. Aixeca el cap al sevillà. Recuperava el Barça, diu l'àrbitre, que no hi ha falta. Ara Joan Oriol ha tocat, ha enviat la pilota justament a les cames del seu company d'equip, David Concha, que es queixa d'una entrada de Moja. Però veiem, per exemple, com a Marc Casador, com s'escridassa amb algun dels seus companys, dient, nois, hem d'estar més fins. Hem d'espavilar, hem d'espertar. Moja, que és un jugador tot terreny, al mig del camp, capaç de jugar amb pilota. Té un joc associatiu molt bo, però també és capaç de robar. Aquí veiem Márquez, que no deu estar gaire content amb el que està veient. Alan Godoy força el primer córner favorable al Gimnàstic de Tarragona. Ho celebra, i de quina manera, la marea grana que hi ha darrere de la porteria del filial barcelonista, amb aquesta pancarta que diu Orgull Grana. I tant que tenen motius per estar orgullosos els seguidors del Nàstic de Tarragona, de la campanya que ha fet el seu equip, que està arribant a la recta final, però que acabarà amb la disputa d'aquest play-off, que tant de bo acabi, doncs, amb bones notícies per als equips catalans. Servirà el córner el Gimnàstic des de la punta esquerra. Ho fa Jaume Jardí, i ha passat alguna cosa l'àrbitre ja a dins de l'àrea, volem dir. L'àrbitre treu targeta groga i un jugador del Barça estirat a sobre del punt de penal. Sí, a groga, sí, crec que Òscar Sanz. Per alguna empenta, algun cop, alguna topada, just en el moment que Jaume Jardí es disposava a fer el servei de córner. Òscar Sanz, efectivament, és... S'acabó, li diu Martínez Montalbán. Pues sí, és una targeta important. Un jugador migcampista, corrector, que ha de competir. Sí, s'ha tornat. Jaume Jardí ha servit el córner, sí. Ha rematat de cap David Concha. Doncs és un jugador al mig del camp que ha de disputar molts duels, i clar, la targeta amb tot el que queda de partit. Aquí veiem l'acció.
És el cop de cap de David Concha. En tot cas, la primera aproximació del Nàstic amb cert perill sobre la porteria d'Estrella Gassom al minut 14 i 30 segons. A punt de cobrir ja el primer quart d'hora de joc. I van arribant aquí a la tribuna de el Johan Cruyff, doncs jugadors del primer equip del Futbol Club Barcelona, com és habitual. Ara arriba Valde, per exemple. Abans hem vist com arribava Fermín, el jugador que va marcar els dos gols en l'última victòria del Barça al camp de l'Almeria, sempre que poden, els més joves, evidentment, veient els que, doncs, el que feien ells fa quatre dies, en jugar aquí el Johan Cruyff. Aprofitant que el Barça més demà juga a casa contra el Rayo. Potència, Compte, que se l'emporta Godoy, se l'emporta Godoy. Gol, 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 li ha guanyat el duel a Mikael Faye. Ho celebra d'aquesta manera, tocant-se l'escut davant de d'aquesta grada, d'aquesta marea grana que els ha acompanyat fins a Sant Joan d'Espí. Eufòria entre l'afició del Nàstic de Tarragona. Marca Alan Godoy, ho havia dit l'Alberto. Crec que el gol del Nàstic està a prop. Minut 15, 0-1 al Johan Cruyff. Es ve a venir. Bé, és un golaç de Godoy que està en un gran moment de forma. Ve de fer un golaç contra l'Oroñés i, com bé dius, guanya el duel a mica Faye, que no està intens en el duel, i després defineix amb el talent, aixecant el cap i mirant a porteria. Des d'aquí, normalment, des d'aquesta posició, sols busques el pal llarg, normalment, però veu que Ander Astralaga li deixa el pal curt, li deixa un espai i defineix a la perfecció Alan Godoy per avançar el Nàstic. És el tercer gol d'Alan Godoy, el de les Palmes de Gran Canària aquesta temporada. N'hi va fer un al Real Unión de Orión a la jornada 23. I com deia l'Alberto, la setmana passada contra el Logroñés a casa. De fet, tots els gols anteriors havien estat a casa. És el primer que marca lluny del nou estadi. Un gol important. Jo crec que és un premi pel Nàstic, que ha sortit molt fort en els primers minuts. S'estava menjant el fil i el culer. I ara el Barça desperta. Potser és el millor que li podia passar, deixar el gol. Queden molts minuts i a partir d'ara, doncs, arriscar més, treure personalitat, caràcter i començar a jugar el partit. Fer bé el filial de fer un partit des de Riazor, i fixa't com és el futbol, la setmana després, el Nàstic molt superior. Es regira Unai Hernández a la vertical. Com que la topada ha estat dura, eh? S'ha fet mal Unai i s'ha fet mal Nacho. Diu l'àrbitre que entrin les assistències i així ho fan ràpidament les del Gimnàstic de Tarragona, també les del Futbol Club Barcelona. Des de la nostra posició ens ha semblat una topada lletja, eh? Voluntària, però sembla que s'ha fet mal Nacho González, que surt de lesió. Esperem que no sigui res. Mira. Queda la cama enganxada. Queda enganxada, sí. El cos d'Unai ràpidament pica la gespa, Nacho. Esperem que no sigui res. I que el jugador andalús pugui continuar disputant el partit. Aquí, sí. Aquí. El cos d'Unai queda enganxada, se li regira el genoll a Nacho. Unai és un jugador molt valent, molt vertical, sempre en la conducció. I bé, amb un central també valent, topada d'un xoc de trens. Aprofiten alguns jugadors del Nàstic per venir a la seva banda i rebre les instruccions d'Ivan Moreno, el segon avui de Dani Vidal. També, tot i que des de més lluny, Albert Sánchez parla ara amb Pelayo, que no acaba d'entendre el que li demana el seu tècnic avui des de la banqueta. La millor notícia, però, que veiem que Nacho s'aixeca a un pèl coix, evidentment. Acabarà de rebre l'última part del tractament a la banda per després, segurament, tornar a jugar. I aquesta és la millor notícia, després d'aquesta acció tan lletja que hem vist amb Unai. Un jugador important pel Nàstic. Nacho González i Pablo Trigueros formen una dupla molt segura, la defensa del Nàstic. Els jugadors determinants. I pensant en el play-off, és important que estiguin els dos en condicions per jugar. Ara aquest resultat faria que el Gimnàstic fos el segon classificat, perquè empatarien a 67 punts. Però el que dèiem abans, el gol a Baraj és favorable al conjunt tarragoní, per tant, aquest segon lloc ara seria pel Nàstic.
Estic, està empatat a punts amb el Celta Fortuna, però també li té guanyat el gol a Baraja. Ara era una situació estranya perquè Nacho ja havia entrat, però els del Barça es queixaven de que Unai no havia pogut entrar. I l'àrbitre ha tornat a fer sortir Nacho del terreny de joc i els farà entrar quan ell considera oportú. Martínez molt al davant, tots dos alhora. Ara no s'han entès Pelayo i Mikhail Faye. Ara aquí els tenim, entrant tant a Nacho com a Unai després d'aquesta topada. Reintegrant-se al joc. Minut gairebé 20 d'aquesta primera part. El Johan Cruyff a la ciutat esportiva Joan Gamper guanya el Gimnàstic 0-1, ha marcat Alan Godoy al quart d'hora de joc. Joan Oriol combina amb David Concha, se l'emporta el Barça, el recupera el Barça, però li dura poquíssim la posició al conjunt blaugrana, que ara sí sap sortir a la contra. Aquest és Marguiu, aixeca el cap, mira de fer jugada personal perquè no veia cap company per fer-li la passada en condicions. Com acaba tot plegat? Doncs en falta de Marguiu. Falta clara de Marguiu, aconseguir d'aguantar la pilota i esperar els seus companys. Hi ha un Barça que necessita instal·lar-se cap rival, moure més la pilota, trobar-se còmode amb la possessió. Ja et dic, el Nàstic no només està apretant amb una intensitat molt alta, sinó que li està robant la possessió al Barça avui, i partidars del Nàstic fins al moment. Portem 20 minuts de partit, gairebé 21, i el Barça Atlètic no ha inquietat en cap moment la porteria d'Alberto Baro. Sí. No se'l veu fi, no aconsegueix associar-se, no troba el camí per superar línies de pressió amb fluïdesa, un altre cop, una altra pèrdua. Estic molt ben plantat, molt superior. L'entramat defensiu i el dispositiu per recuperar la pilota, per pressionar la sortida del Futbol Club Barcelona, dissenyat per Dani Vidal, de moment funcionant a la perfecció. El Barça té moltíssimes baixes importants. Alex Garrido, Trilli, Naim Garcia, que avui tampoc està, Manuel Umbaque, Diego Perkan, Marc Bernal, són baixes, jugadors titulars. Barça molt jove. Juga el Nàstic. Ara diu que és pilota finalment per al Futbol Club Barcelona, serà servei de banda per al filial barcelonista. Juga Mikhail Faye, el senegalès, aixeca el cap, però vegin que ben posat està el Nàstic i com li costa al Barça de trobar, per exemple, els passadissos interiors per fer circular la pilota per la zona de creació, per la sala de màquines. Sí, Pablo Fernández s'enganxa amb Pau Prim, Unai Hernández i Moja també estan marcats per Ander Gorostidi i Òscar Sanz, i aquí han d'entrar els extrems per dins. Pau Víctor, Pocho Román han de sortir de la línia i buscar els espais intermitjos per poder rebre. Final, el Nàstic està apretat molt bé, línies molt juntes i s'està imposant a la sortida de pilota del Barça. Juga Joan Oriol, que ha retallat sobre el Pocho Román, sobre l'argentí. La pilota altra vegada cau a banda esquerra perquè la jugui David Concha, que se va de Marc Casador, encara l'aguanta David Concha. És Òscar Sanz. Tot el joc concentrat ara amb aquesta banda esquerra, però el Nàstic no la perd. El Barça de moment és qui persegueix la pilota, una mica el món al revés. Però aquest és l'escenari que tenim ara al Johan Cruyff. Joan Oriol toca en curt per David Concha, que aixeca el cap, fa la centrada, la buscava Alan Godoy. S'ha enlairat Alan Godoy, a punt estat de connectar la rematada a l'autor del primer gol. L'àrbitre que ha acabat assenyalant falta, però ha entrat amb tot, Pol Domingo. Sí, Pol Domingo. Lateral de l'altra banda i amb valentia és capaç d'entrar. Li ha faltat potser una mica de determinació per ficar el cap, però insisteixo, Joan Oriol i David Concha treuen la centrada i el lateral contrari és capaç d'arribar. N'estic molt valent. Una altra vegada compte perquè el Barça no ha pogut sortir bé. Aturada d'Estralaga, el cacau de David Concha. Era bo, potent, un pèl centrat. Un pèl centrat, sí. I això li ha facilitat la vida al porter basc del Barça Atlètic, però una nova demostració de que el Barça avui no se'n surt, és que gairebé no arriben a mig del camp. Sí, mira, el golpeig, buscant el pal llarg.
Bé, bona intervenció d'Estralaga. Potser aquesta pilota és més interessant que toqui la gespa, eh? Santarini. Bona acció del Nàstic, nova acció i nova ocasió per al Girona. El Barça ha de despertar, està totalment fora del partit, sotmès per l'equip tarragoní. Buscava Gorosti aquesta passada ara filtrada per dalt, veient la desmarcada de David Concha. L'ha tallat el Barça, però altra vegada torna a tenir la pilota el Nàstic de Tarragona. La juga Alberto Baro. Per Nacho, que demana calma, aixeca el cap, combina amb Gorostidi, que ha baixat a rebre entre centrals per ajudar a la sortida de pilota. Si abans ho provava per l'esquerra, ara el Nàstic ho prova per la dreta. Veu Pol Domingo que per allí no hi ha sortida i la toca enrere. No és el Nàstic un equip que tingui molts mecanismes en sortir de pilota, però si el deixa sortir fins al mig del camp, té jugadors amb molt talent individual. Són capaços d'associar-se i de jugar de forma combinativa, sense cap mena de problema. Però el Barça ha d'intentar apretar una mica més amb rival, amb bloc més alt, per instal·lar-se i per robar més a prop de la porteria d'Alberto Baro. Sí, de fet, ara tenien la pilota dels dos centrals, se l'anaven passant, com vulguem dir, nosaltres anem guanyant, ja vindreu a buscar-la. Sí. Jo penso que és el que ha de fer el Barça, arriscar, per sota el marcador, i sobretot intentar viure, i apretar cap rival. Ara la roba el Barça. És per un tema mental, també, a nivell de sensacions, de sentir-se potser una mica superior al rival, i el Nàstic, que està molt còmode, has d'apretar, has d'exigir, i a través del joc ofensiu, possessió llarga, i després de la pressió postpèrdua, pots començar a trobar-te en el partit. El Barça encara no s'ha trobat amb el seu objecte més preuat, que és la pilota. De fet, podríem dir que aquesta que estem veient... Sí, sí, la primera, potser. És la possessió, allò, amb cara i ulls... M'he sentit, sí. I llarga. La juga Mikael Faye, amb Marc Casado, la brújula. Altra vegada amb el senegalès. A la seva dreta té a Pelayo. Aixeca el cap a Faye, busca algun company desmarcat. Juga entre línies amb Casado, que provava jugar ràpidament amb Marc Guiu, però s'ha trobat amb la... aparició d'Ander Gorostidi, que recupera per al Gimnàstic. A més, hi ha falta, finalment, d'Unai sobre el jugador de Sant Sebastià, l'ex del Corcón, segona temporada al Gimnàstic de Tarragona. Necessita un cop d'efecte, el Barça. Un xut des de fora a l'àrea. Espantar una mica. Espantar una mica, creure, començar a amenaçar la porteria rival. Pràcticament és que no recordo cap xut. No, ni un. El Barça. Això fa que el Nàstic se senti còmode, se senti segur. Fins al moment aquest és el guió de partit. Parlaves abans de l'aspecte anímic. Deia Rafa Márquez que era important també això, cuidar-lo aquesta setmana, sobretot que l'equip es quedés sense la possibilitat de pujar directament. Una vegada es consuma l'ascens del Deport. Era complicat treure la plaça al Deportivo, l'equip que està pensat i dissenyat per pujar directament. El Barça Atlètic ha fet una segona volta brutal, increïble, a nivell de joc i resultats, però té moltíssimes baixes i és complicat, a part que és un equip molt jove. Jo crec que fer el play-off és un èxit absolut, la temporada ha estat magnífica per Rafa. I bé, a partir d'ara és pensar fer un bon play-off, però avui, que és potser una prova de foc contra un Nàstic que jugarà per l'estat, s'està veient molt superat. És un equip, el Nàstic, que pot ser perfectament un equip similar a un Córdoba, que toca el play-off. Es queixava d'un cop a l'esquena després d'aquesta acció Pau Prim. No n'ha volgut saber res l'àrbitre. Pau Prim, però, ja s'ha aixecat i pot continuar jugant sense cap tipus de dificultat. De fet, és ell qui envia aquesta pilota cap a la punta esquerra, on la baixa un de moment inèdit Pau Víctor. Reclamam abans més intervencions de Pau Víctor i del Pocho Román. De moment, els dos extrems del Futbol Club Barcelona no apareixen ni per fora ni per dins. I això, el mèrit, és del Nàstic. Sí, sí, totalment. Mikael Faye busca la passada llarga per, justament, el Pocho Román. Sense dificultats, Alberto Baro recupera la pilota pel Nàstic. El Nàstic és un equip que apreta molt bé, amb línies juntes, que bascula moltíssim. I el canvi d'orientació és una de les opcions també que té el Barça per fer mal. A Casado li demanava una mica el canvi d'orientació, buscant creuar la pilota i superar
per tancar línies de pressió del Nàstic. Ha d'interpretar millor el Barça, la sortida de pilota, i a partir d'aquí doncs, arriscar més. Puntada llarga d'Ander Estralaga davant de la pressió del Gimnàstic. Però és el conjunt de Tarragona qui torna a recuperar. Ho fa mitjançant Pablo Trigueros, que la toca enrere perquè finalment la pilota arribi a la demarcació de Joan Oriol, el capità del conjunt tarragoní. Buscava Pablo Fernández de primeres. Prolongar per Alan Godoy. Aplaudeix l'autor del gol, però no li arriba la pilota. Treball impressionant d'Ander Gorostidi. És campista que abarca moltíssim, juntament amb Òscar Sanz, els dos titulars ara mateix, mig del camp del Nàstic. També té a Marc Montalvo i sobretot a Borja Martínez, que ho ha jugat pràcticament tot i últimament no està tenint la confiança de Dani Vidal. Té un bon mig camp el Nàstic. Ara sí, arriba la pilota amb certes condicions a Pau Víctor, rasa per Marc Guiu, que se la prepara, la baixa, regira, se li fa de dia a Marc Guiu. Ha perdut massa temps el de Granollers. Ha volgut controlar, jo crec que era una jugada per rematar primeres. No era fàcil, perquè no estava coordinat, no estava perfilat per buscar el golpeig, però jo crec que aquí sí controles el centralat menja. Moja, frontal de la Gran. Ara la té Pau Víctor per xutar. Bona ara! La intervenció d'Alberto Baro, s'ha estirat a la seva esquerra el porter de Tarragona per desviar, aquesta sí, la primera acció ofensiva en perill amb cara i ulls del Barça. Bé, comença a aproximar-se i era el que necessitava el Barça. Comença a amenaçar i a través d'aquestes ocasions el filial guanyarà confiança i començarà a mossegar. Mira. Marc Guiu de primeres li reclama Pau Víctor, que el tenia sol, que estava tot sol, es posa les mans al cap. Es posa les mans al cap, Pau Víctor li demana disculpes amb aquest gest. Marc Guiu, perquè la veritat és que la combinació estava claríssima, de primeres i Roseta. Estava claríssima, arribava de cara a Pau Víctor. I bé, ara sí que no era una jugada per finalitzar. Segurament tenia la jugada anterior al cap, la que comentava jo, que havia de finalitzar, i això ha provocat que ara busqués el xut. Però una acció per deixar de cara a Pau Víctor, que estava pràcticament sol davant d'Alberto Baro. De totes formes, insisteixo, el Barça comença una... Senyals de vida i comença a aproximar-se i bé, ensenyar les dents, Bé, és el filial que ens agrada. Aquest xut de Pau Víctor i després aquesta jugada mal finalitzada per Marc Guiu ha servit també perquè l'afició del Barça es deixi sentir també aquí al seu estadi, el Johan Cruyff. De moment, els que més se sentien són els més de 1.000 que han vingut avui des de Tarragona per veure el seu equip en aquest partit tan important. La juga Pelayo, li demana en curt Moja, no ho veu clar Pelayo, el d'Avilés, la juga amb el seu porter, Estralaga, l'enviament és defectuós, Gerard Martín no la pot baixar, tampoc surt fora de banda, de manera que torna a caure peus de jugadors del Nàstic. De fet, la té ja Jaume Jardí, que la deixa passar perquè la rebi Pablo Trigueros. Bona combinació amb la intervenció d'Ander Gorostidi, el de Sant Sebastià. Centrada des de la punta esquerra, Godoy! Quina aturada! Quina mà! Ha tret el porter del Barça, a peu canviat. Acaba de salvar Ander Estralaga el seu equip de rebre el segon. Quina aturada increïble. Bé, reflexes impressionants d'Ander Estralaga, que ha salvat el filial de rebre el segon. Veiem l'acció, centrada boníssima, pentina Pablo Fernández. I molt murri, molt atent. Mentre caminava cap a la dreta. Godoy fent el remat de primeres i aturada impressionant de Ander Estralaga. A contrapeu, estava caminant, seguint la centrada cap a la dreta. A contrapeu no és fàcil, ho has dit molt bé. Bestial la intervenció d'Ander Estralaga. El porter de Berango, que acaba de salvar els de Rafa Márquez, encaixar el segon. Llavors sí que se li hauria posat molt coll amunt el partit al Barça. Marc Casador ficant-se per dintre, per generar, per crear. És important que Marc participi, que s'ofereixi, perquè és el que dona sentit al joc. És un jugador que està acostumat a jugar com a pivot i és ell el que, juntament amb aquest jugador Moja, és cap de treure caràcter i personalitat ara. Ara ha sortit bé el Barça. Moja ha fet arribar la pilota al Pocho Román. Pel Pocho busca a Marc Guiu. La pilota arriba per Víctor! El pal! El llançament de Pau Víctor s'estavella al pal esquerre de la porteria d'Alberto Baro. Ja sabem de quin peu calça Pau Víctor, ja sabem quina relació magnífica té amb el gol. Ho ha provat amb aquest xut al pal llarg. La repetició és preciosa.
No hi arribava de cap de les maneres. Albert Tovaro hauria estat un golaç. Ho ha evitat la fusta. Quin xut. Quin moment que viu aquest jugador amb el gol. Una llàstima, perquè era un moment important pel Barça per fer l'empat. Està crescuta i l'acció és magnífica. És un jugador que és el pitxitxi de la categoria amb 17 gols. I és un autèntic tauró. La temporada està sent enorme per Covid. El de Sant Cugat del Vallès ha estat a punt de marcar el 18è del seu compte particular, però s'ha despertat el Barça i s'ha despertat l'afició del Johan, la blaugrana, perquè n'hi ha molta, també de Tarragona avui. Però ara és el Barça qui té possessions més llargues, qui viu a camp contrari. Sí, diferents partits en un mateix partit. L'Estic havia començat molt fort, fins al minut 30 superior al filial, i ara en aquests minuts és el conjunt de Rafa Márquez que s'està imposant, està vivint a camp rival, que és el que veníem dient, que és el que ha intentat fer, i a base de moure la pilota de banda a banda, de donar-li ritme al joc, trobarà els camins per superar l'Estic. L'àrbitre diu que entrin les assistències perquè han topat. Gerard Martín sembla que és qui n'ha sortit més mal parat d'aquesta acció amb Pablo és Pol Domingo. Gerard Martín i Pol Domingo, sí. En tot cas és... Topen els dos. La topada involuntària. L'àrbitre que va assenyalant falta a favor del Barça Atlètic. Sí, perquè toca la pilota Gerard Martín i és Pol Domingo qui impacta amb el seu cap a Gerard Martín, i per mi falta clara. I com marca el protocol, cop de cap, ràpidament assistències a la gespa per comprovar l'estat físic dels dos jugadors de Pol Domingo i Gerard Martín, amb una falta que està situada ben bé al vèrtex. El xut al pal, Sí. El control és cap al seu perfil bo, a la dreta, i el golpeig és de cine. Molta confiança, molt... Serà pilota pel Nàstic, finalment. Sí. Per mi és una acció de falta, tot i que és involuntària. Tu si piques amb el cap a un rival, quan ell guanya el duel, guanya aquesta pugna, per mi és falta clara. No ho entén així l'afició del Barça, que havia situada, o que hi ha situada darrere la porteria d'Albert Tovaro. També Moja, ara encara va parlant amb Martínez Montalbán, amb l'àrbitre, però el que primer semblava falta favorable al Barça s'ha acabat convertint amb pilota pel Gimnàstic de Tarragona, que ja la juga, o mirava de jugar-la, a l'extrema esquerra. Ara demanen per entrar Gerard Martín i Pol Domingo. L'àrbitre es dirigeix a la zona on són tots dos. Suposo que per mirar que cap dels dos tingui sang, que no es pot jugar amb sang. I ens incorporem, sortosament. No hem de lamentar, de moment, cap lesió, cap problema físic, cap contratemps en forma de lesió per cap dels dos equips. Quan ja arribem al minut 37 i mig d'aquesta primera part, del Johan Cruyff guanya el Nàstic. Ha marcat Alan Godoy, compte, perquè ara els jugadors del Barça reclamen targeta per Pablo Fernández. Li ensenya l'àrbitre, i és que l'entrada, des de la meva posició, ha semblat prou dura, Alberto. Sí, potser exagerat, no? Senyor Groga. Claríssima de falta. Sobre Pau Prim. Per mi no és una acció de Groga. El típic servei de banda que intenta treure de primeres. És falta clara, però no per ensenyar la Groga. Doncs serà pilota pel Barça, aquí veiem. L'acció repetida sobre Pablo Fernández. Sobre Pau Prim, volem dir de Pablo Fernández, que li ha costat la targeta groga. El davanter. A l'alt davanter del Gimnàstic de Tarragona. Jugador top, el Nàstic, de superior categoria. Alan Godoy se l'emporta davant de Pelayo, recupera metres el defensor blaugrana, reclamen mans als aficionats del Nàstic que hi ha en aquella zona. L'àrbitre diu que no ha passat res. De fet, Godoy tampoc no l'ha reclamat. I compte, perquè ara són la intensitat d'aquests partits. Sí, un partit important. La segona plaça en joc, i tots saben la importància de cada segon. Parlaves de Pablo Fernández, és un jugador diferencial en el joc del Nàstic, molt important, perquè és un jugador que té un joc aeri brutal, a part s'associa molt bé i té gol, porta 7 gols aquesta temporada, tot i que sempre hem dit que és un jugador que si tingués més pólvora, més dinamita, estaria
una altra divisió, però és un jugador, insisteixo, pel Nàstic, determinant. 1,92 d'alçada, Pablo Fernández concretament, que fa 3 jornades però que no marca, va marcar l'últim dia, la jornada número 33, en el gol que va donar la victòria al seu equip contra el Celta Fortuna, contra el filial del Celta de Vigo. Últims 5 minuts d'aquest primer acte, d'aquest primer temps, el Johan Cruyff, més el descompte. El Nàstic sembla que s'ha espolsat una mica aquella estona de domini culer. I ara és el conjunt de Tarragona qui torna a rondar les immediacions de la porteria d'Ander Astralaga. Amb aquest servei de banda de Joan Oriol, que buscava justament l'alçada als centímetres de Pablo Fernández, que ha forçat l'àrbitre córner davant la indignació dels defensors barcelonistes. Des d'aquí semblava que la tocava claríssimament Pablo Fernández, per això protestava la defensa blaugrana. No té pressa ara Ander Gorostidi per posar la pilota en moviment. Atenció, pilota aturada, perill. L'Nàstic treu molt profit dels serveis de córner. També s'hi acosta Jaume Jardí, que és finalment el de Reus qui posarà la pilota en joc, qui posarà la pilota en moviment des de la cantonada que hi ha a la dreta de la porteria del Barça Atlètic. Amb cama esquerra, Jaume Jardí, el primer pal! Entrava, entrat, de fet, com una exhalació. Pablo Trigueros per connectar aquesta rematada amb cama esquerra, que a punt, estan de sorprendre Astralaga. Impressionant, eh? És una de laboratori. Es fa moviments per deixar sol a Pablo Trigueros, que engalta aquesta pilota i està a punt de fer un golaç. Bé, Nàstic té molt ben treballada la pilota parada, treu molt profit, sempre. Han reclamat córner els jugadors del Nàstic després d'aquesta rematada tan i tan bona de Trigueros. L'àrbitre ha dit que no. I ara és ja el Barça qui juga. Ho fa mitjançant Mikhail Faye. El de Senegal la canvia tota cap a Marc Casador, que ha vist com Moja circulava pel carril interior. No li arriba la pilota. De totes maneres, serà encara possessió blaugrana. La juga Pelayo. Cap a la seva parella central, cap a Mikhail Faye. No és casualitat que el Nàstic sigui l'equip més golejat. Té molt ben treballat l'aspecte de transició quan roba ofensivament i quan perd pilota amb el replegament i amb la pressió intensa. El Barça no ha pogut córrer cap jugada contra cop, perquè el Nàstic està molt concentrat i molt ordenat. El Nàstic ha encaixat 23 gols. És en efecte el millor equip de la categoria en aquest grup de la Primera Federació en el registre de gols encaixats. També és veritat que dels de dalt és qui menys gols està fent, amb només 37. Pocho Román, punta esquerra, amb Moja, que li torna de primeres al Pocho buscant a Marguiu. Li passa de llarg la pilota al de Granollers. Se la treu de sobre la defensa grana, que firmaria on calgués. Compte ara falta de Mikhail Faye sobre Alan Godoy, que reclama alguna cosa més. S'han enganxat tots dos jugadors. Una jugada que a priori no tenia més, però que ha acabat amb aquesta acció sobre l'autor de l'únic gol del partit. Alan Godoy, que ho lluita tot sempre i treu profit, la seva intensitat en l'acció repetida. Falta claríssima. Bloqueig, es desentén de la pilota, mica falla, i acció de targeta. Li ha perdonat, en aquest cas, a Martínez de Montalbán. Recordem, targeta groga al Nàstic, Pablo Fernández i Òscar Sanz. Ara reclamaven els de Tarragona, targeta per Mika Faye. No l'ha concedit l'àrbitre. Tenim el senegalès endreçant, ordenant, manant a l'eix de la defensa, marcant la línia abans que el Nàstic posi la pilota en moviment, que ho fa a punt de marcar en pròpia porta el Barça. A punt de marcar en pròpia porteria el Futbol Club Barcelona amb aquesta acció que ha portat l'ai al cor. Ha estat Gerard Martín i en la seva intent d'allunyar el perill gairebé la introdueix al fons de la seva porteria. Sí, un altre cop, jugada assajada, i crec que és Marguiu el que està marcant a Pablo Fernández. Molt fàcil, molt fàcil, pot rebre la pilota Pablo sense oposició, que intenta fer l'assistència cap a dins i el Barça treu en extremis. El Barça està més tensionat en aquest tipus de jugada, perquè el Nàstic
Un estic és potent. Ja ho ha demostrat amb aquestes dues accions seguides. I ara en té una altra. Tornarà a servir. Aixeca. Marca estratègia. Jaume Jardins de la punta esquerra. Salta, s'eleva. Faye. Ho prova des de la llarga distància. Des de fora. Joan Oriol, el capità dels tarragonins. Pilota desviada. Pilota per sobre del travesser de la porteria. Compte que ara els aficionats del Nàstic han llançat justament aquesta pilota que ha xutat Joan Oriol quan intentava sortir el Barça. I això ha obligat a interrompre. Sí, li ha faltat un pèl de confiança a Joan Oriol. Estava al balcó de l'àrea totalment sol. Lliure de marca, ha controlat. Ha picat amb la dreta, que no és la seva mà hàbil. Però si hagués cregut una mica més a la possibilitat de fer gol, l'hauria xutat millor. 3 minuts d'afegit. Entre el gol i les interrupcions després de jugadors que s'han fet mal. Aquest és el temps que ha dictaminat Martínez Montalbán. Vist un intent de combinació entre Pau Víctor i Marc Guiu, que no ha arribat a bon port. Torna a tenir la pilota al Nàstic. Jugant per banda dreta, ara David Concha. Retalla sobre el seu marcador, sobre Gerard Martín. Buscava la centrada. Cama esquerra, picat. El pit d'Unai. La recupera el Barça, però es torna a fer un embolic al conjunt blaugrana a l'hora de sortir, perquè la pressió del Nàstic és intensa, igual que la dels primers compassos de partit. El Nàstic vol anar guanyant 0-1 al descans. T'ofega amb la pressió, t'exigeix moltíssim. I aquí el tens per ell. Conducció de Marc Casador, que encara pot fer arribar la pilota al Pocho. Ha donat la llei de l'avantatge Martínez Montalbán. Aixeca el cap l'argentí. La segona pal, el segon pal per Pau Víctor. Reclamaven mans alguns aficionats de la zona que hi ha a la darrera de la porteria del Nàstic. Diu l'àrbitre que no hi ha res. Tot i que li crida l'atenció ara a Nacho, serà pilota per al conjunt de Tarragona. Vam haver mans, tímidament. Aquí ho veiem repetit. No, del pit, clarament. Pol Domingo concentrat, els braços enganxats. Temporada excel·lent per Pol Domingo, que per mi és el cor d'aquest Nàstic. És el motor, el Puyol, per comparar-lo amb algun jugador de... referència. Que bé l'ha aguantat Alan Godoy davant la presència de tres defensors del Barça, de tres jugadors culers que miraven de treure la pilota. Serà servei de banda per al Gimnàstic, ja en temps de descompte. Val el gol del jugador canari al quart d'hora de joc, de moment 0-1 a l'estadi Johan Cruyff, en directe al canal Esport 3 amb aquest partidàs entre el filial barcelonista i l'equip de Tarragona. David Concha amb Godoy. Se l'emporta Concha després d'aquesta sèrie de rebots. La fa arribar Jaume Jardí. Aquest combina amb Pablo Fernández. I aquest amb David, amb Jaume Jardí altra vegada. Buscava per dins aquesta pilota raseta. Però no se'n surt el Barça ni tan sols a l'hora d'allunyar-la. Se'n vol estar ara, els dos. Bé, el filial ha de canviar moltes coses en aquesta segona part. Si vol aconseguir treure avui un bon resultat. Necessita, sobretot a nivell mental, penso, ser més agressiu. No sé si mirant a la banqueta, Rafa Márquez pot treure un jugador com Arcón o Jaume Cuellar pels carrers exteriors, per intentar tenir més desequilibri. Fins al moment molt poquet, d'Unai Hernández, de Moja, les mitges puntes. Després una segona part diferent pel Barça Atlètic. La primera part del Nàstic ha estat brutal, molt superior al filial blaugrana. Bona primera part del Nàstic. Doncs això que ens comentava ara l'Alberto Manga serà més o menys segurament el que els dirà Rafa Márquez i Albert Sánchez, els jugadors del Barça. També millorarà, o intentarà millorar el que cregui oportú, Ivan Moreno i Dani Vidal, el vestidor del Gimnàstic de Tarragona durant aquest temps de descans que ara comença aquí al Johan Cruyff, a la ciutat esportiva del Futbol Club Barcelona. Temps de descans. El Johan Cruyff mana el Nàstic, val el gol d'Alan Godoy, 0-1. No marxin gaire lluny i acompanyi'ns a la segona part.
Salutacions novament des de l'estadi Johan Cruyff, Ciutat Esportiva Joan Gamper, Ciutat Esportiva del Futbol Club Barcelona Sant Joan Despí. Temps de descans. Després d'aquesta primera part, després d'aquest primer acte, d'aquest partidàs de futbol entre el segon i el tercer classificat d'aquest grup primer de la primera federació entre el Barça Atlètic i el Nàstic. De moment amb 0-1, de moment amb victòria visitant. Val el gol d'Alan Godoy al quart d'hora, en aquesta jugada en què li guanya la partida a Mika Faye i resol d'aquesta manera el primer pal superant Ander Astralaga. Doncs aquest gol d'Alan Godoy és el que de moment fa que el Nàstic pugui marxar al temps de descans, Alberto Manga, amb una victòria que, vaja, val el seu pes a mort. Sí, sol que feia justícia la bona entrada del Nàstic al partit. El Nàstic que té dominat per mi l'enfrontament, domina en el joc i en el marcador. I el Nàstic, com és habitual, com sempre, molt sòlid en fase defensiva, està apretant moltíssim. Quan el Barça té la possessió, això està provocant que el filial blaugrana no pugui combinar, no pugui jugar còmode a cap rival. Bé, hem vist el tant percent de possessió, igualat, però quan a sensacions, jo crec que el Nàstic té controlat el partit. El filial que ha tingut una ocasió clara, a través de Pau Víctor, un pal, però n'estic disposat de més ocasions, més aproximacions, i fins al moment, clar guanyador l'equip tarragoní. El filial l'haurà necessitat fer més coses en atac, d'aparèixer jugadors com Unai Hernández i Mohamed Mouklis entre línies, d'aparèixer Pau Víctor, Pocho Román, molt poquet del Pocho, que ha jugat molt poquet aquesta temporada. Marguiu, bé, no està fi de cara a porteria, ha tingut un parell d'ocasions clares. Bé, necessita potser Rafa Márquez moure la banqueta, tot i que no té molt fons d'armari. Necessitem veure una altra cara. I el Nàstic, per la seva part, doncs seguir per la via, perquè està fent un partidàs, ho està abordant. I bé, el Nàstic té una banqueta boníssima, amb
Mandy Escudero, Gorka Santamaría, Marc Fernández, Àlex Mula, Borja Martínez. És que té un altre 11 titular, el Nàstic, a la banqueta. Un filial blaugrana que té moltes baixes, avui potser superat pel quadre de Dani Vidal. Veiem molts aficionats amb el telèfon mòbil a les grades del Johan, és el moment del mòbil, la mitja part. I a la llotja, els comento una imatge que ara potser vostès no veuen. Aquí, ara, aquí, Rafa Juste, el vicepresident esportiu del Futbol Club Barcelona, també amb el mòbil. Uns mòbils, els de la junta directiva del Barça, els de la cúpula esportiva, que aquestes últimes hores estan traient fum amb aquest afer Xavi, ja ho saben. Setmana mogudeta. Exacte. Sobre la taula, un Xavi que avui l'han sentit aquí al Canal Esport 3 en la sala de premsa, ha dit que tant Juste com Deco, com Joan Laporta, li continuen transmetent tranquil·litat i calma abans d'aquest partit que demà juga el Barça contra el Rayo Vallecano. A l'esquerra, Rafa Juste, el responsable del Futbol Club Barcelona, el responsable del futbol base, Talín Aleixanko. I aquí veuen, com Rafa Juste, mòbil a la mà. Massa soroll, no? Potser ho acabem d'entendre. Estem al punt d'acabar la temporada, que s'acabi, a partir d'aquí que es facin les reunions que toquin. Però el mateix s'ha d'intentar... S'ha intentat donar confiança fins al final, a l'entrenador que hi ha. De fet, una de les opcions que s'han rumorejat, perquè no són informacions, són rumors, filtracions, digue-li com vulguin, era que si Xavi saltava ara, pogués agafar l'equip Rafa Márquez. Jo crec que ara, a les portes del play-off, seria una molt mala notícia pel filial. No seria una bona notícia, ni seria per mi una bona decisió. El filial està a les portes de fer un play-off. Rafa Márquez és el líder, és el comandant. Jo crec que Rafa ha de fer el play-off amb el filial blaugrana per intentar pujar a categoria, que és molt important pels interessos del club, també, clar. Doncs això no passarà. Sí, són certes les paraules de Xavi Hernández aquest matí en sala de premsa, dient que té la confiança de Joan Laporta i de la cúpula esportiva del Futbol Club Barcelona. Ja treuen el cap, ja guaiten pel túnel de vestidors d'aquest Johan Cruyff els dos equips. Veurem si Rafa Márquez o Dani Vidal, en aquest cas els segons, perquè avui tots dos estan sancionats, és a dir, Albert Sánchez o Ivan Moreno, introdueixen algun canvi a les formacions que han acabat el primer temps. També tornen a les seves localitats a la tribuna, doncs, els jugadors del primer equip que avui estan presenciant aquesta festa futbolística, aquesta festa del futbol català. Hem vist abans a Valde, hem vist a Lamine Yamal, hem vist a Fermín, Héctor Ford. Doncs mira, hi ha un canvi al Nàstic de Tarragona. Entra Andy amb el número 10 i marxa David Concha, un dels jugadors més actius, amb el 23. Sí, David Concha, que havia fet una molt bona primera part. Sí, sí. Sorprenent aquest canvi, potser respon a alguna molèstia de David Concha. I surt Andy Escudero, jugador amb molta màgia, jugador molt habilidós, última passada, jugador entre línies, que es perfila bé, esquerrà. Per mi és un jugador titular, aquest Andy Escudero, que també ha fet una bona temporada aquesta. Nascut el 10 de juliol de l'any 1999, 24 anys a punt de fer els 25, el jugador d'Alacant, autor de 4 gols aquesta temporada. Aquest Andy Escudero, que acaba de sortir amb el dorsal número 10 en substitució de David Concha. Tot a punt, no observem canvis a priori a les files del Futbol Club Barcelona. Comença aquesta segona part del Johan Cruyff, li queden el Barça Atlètic. 45 minuts per mirar d'empatar primer i després de capgirar el marcador. Li queden 45 minuts al Nàstic de Tarragona per intentar consolidar aquest avantatge i, si pot ser, ampliar-la i emportar-se aquest duel català d'alçada, de molta alçada, aquí al Johan Cruyff. Sí, crec que veurem una pel·lícula diferent en aquesta segona part. Veurem un Barça més dominador, més protagonista, més valent, i amb un Nàstic ultradefensiu, com sempre, entenc, a poc anirà tirant enrere per intentar guardar el resultat i buscar contres quan robin, com estem veient ara. Aquí està la primera, amb Alan Godoy, que busca justament Andy, que carrega la cama esquerra, arriba providencial per posar-hi el peu, la punta de la bota Unai Hernández, i evitar que el xut Andy Escudero
agafés rumb cap a la porteria rival. Fixa't que el futbol són detalls, eh? Roba el Nasti molt bé i Alan Godoy s'equivoca en la interpretació de la passada. Una situació molt favorable per fer la passada. Andy Escudero part davant a l'espai, li fa la passada al peu i desaprofita una ocasió claríssima pel Nasti. La juga el Barça, zona defensiva. Mica Fai, el senegalès, aixeca el cap, veu com entra per dins Moja. La pilota Pau Prim, que li demanava la desmarcada a Pau Víctor. Mentre s'anuncia la quantitat d'espectadors que han arribat avui a veure en directe el partit aquí al Johan Cruyff, 4.924, no està gens malament, no està gens malament, és una molt bona entrada. I és molt bonic també que més d'aquests 4.924, 1.000 hagin vingut de Tarragona. Així ens agrada veure aquest estadi, ambient preciós. Aquí tenim el que us dèiem abans, amb gorra a primera fila Fermín López, Lamin Yamal darrere seu. Veiem també en vista a Héctor Fort, a Alejandro Valde, doncs aquests joves que ara s'estan obrint camí al primer equip, doncs veient els que aspiren a fer-ho algun dia. La juga Unai. Va arribar la pilota a peus del Pocho Román, que retalla cap dins. Era molt bona la intenció del jugador argentí. El xut ha topat al cos d'un defensor. Servei de cantonada. Sí, aquesta és la jugada típica del Pocho Román, buscant la diagonal cap a dins, amagant, com feia Messi, salvant les distàncies. L'argentí que té un bon golpeig i un bon retall, ha de participar molt més, perquè, insisteixo, ja té un gual a cam esquerra. L'àrbitre demana calma perquè se les tenen Alan Godoy amb Pelayo. També hi ha per allà dins Pau Prim. És la tensió típica d'un partit entre Barça Atlètic i Nàstic. La tensió més afegida d'aquest duel per la segona plaça, que ara mateix seria pel Nàstic. Està que Marc Guiu també se les tenia amb el defensor del conjunt de Tarragona. Es posa la pilota en joc, servei de cantonada, jugada assajada perquè la juguen oberta per al Pocho, que torna a retallar cap dins, carrega la cama esquerra, la centrada, buscant a Faye. Ha arribat forçat al senegalès. La intenció era bona, l'execució no tant. Pilota per al Nàstic. Bé, es treu el servei de corners jugant enrere per buscar la centrada i que es perdin les marques. La referència és Mica Faye en aquest moment, després de la lesió de Mamadou Mbaké, que era ell el jugador que havia d'estar aquí. És el seu company senegalès, Mica Faye, el que ha d'intentar rematar aquestes entrades, però ha faltat una mica, 10 centímetres, per aconseguir la bona centrada de Mohamed Moukris. Puntada llarga d'Alberto Baró, més enllà de la línia divisòria, la baixa, aquí si no, la torre del Nàstic de Tarragona, Pablo Fernández, amb aquest metre 92. Astralaga l'envia llarga, mira de baixar-la, Moja i ho fa, es regira Unai, li torna la pilota Moja, veu desmarcat, en carrera Pau Víctor per banda esquerra, hi va el Pichichi, hi va Pau Víctor, mira de fer-li un nus a Pol Domingo, reclamava Pau Víctor córner, però és que la pilota no ha arribat a sortir. Veiem una altra intenció, veiem una altra cara d'aquest filial, que ara sí va de cara a barraca, és vertical, està mossegant i aquesta és la mentalitat. No estic més mentalitzat en defensar el resultat, ficat a la cova. El Barça ha d'intentar ara moure la pilota en velocitat de banda a banda per trobar el passadís, per poder fer mal i superar aquestes línies de pressió tan ben ordenades que té el quadre Dani Vidal. Veiem un puntet més de velocitat amb la combinació. La pilota arriba a peus de Gerard Martín, que buscava la centrada interior, la recull Unai i compte ara la topada, ha entrat amb tot com un tren de mercaderies. Pelayo Fernández senyala falta a l'àrbitre, no hi està gens d'acord el jugador asturià. Tinc dubtes. Veurem la repetició. L'entrada sobre Godoy. Pilota ha tocat segur, però potser també ha tocat a Godoy. No, crec que no hi ha res. No hi ha res en aquesta jugada. La pilota és claríssim, que l'escombra i l'allunya. No hi ha res i menys a targeta. Evidentment és una entrada contundent, que pot provocar, si hi hagués contacte, lesió. Si veig el turmell, clar. Però per mi no hi ha res. Doncs Godoy, aquí el tenen. Encara està estirat sobre la catifa verda, que és la gespa del Johan Cruyff. Han hagut de sortir les assistències mèdiques
del conjunt de Tarragona. Siremal, li desitgem evidentment una bona recuperació per el golejador avui del Gimnàstic. Mana el segon, val el segon a la quarta hora de joc i encara diu que no, amb el cap. Pelayo. Bé, sembla que l'atropella. Aquí sí que em sembla que hi ha una mica de contacte. Sembla que l'atropella, però jo crec que no impacta en el peu, en el cos, potser una mica. Potser la falta de targeta mai. Trepitja fort el jugador canari per comprovar com respon el seu turmell. Reprèn el joc amb aquesta pilota que mou el Gimnàstic de Tarragona des de l'eix de la defensa. Juga pel Domingo, lateral dret. Aquest és Jaume Jardí. Torna a ser pilota de banda per al Gimnàstic. La posarà en joc altra vegada pel Domingo. Li diu pel Víctor, no avancis més, que ha sortit allà. Bona la pressió ara de Pau Víctor i Gerard Martín per recuperar la pilota pel Barça. La recull Moja. Diu l'àrbitre que hi ha falta, concretament de Jaume Jardí. La posa ràpidament en joc perquè ja no hi ha temps per perdre per al conjunt barcelonista, al qual li veiem aquesta mica de xispa, que segurament li ha faltat el primer temps. Sí. Un Barça diferent. Que bé, Moja, perfilat. Que bé s'ha girat Moja per connectar amb Gerard Martín. Buscava la centrada rasa, no li ha sortit bé. La recull altra vegada Moja. El madrileny, davant la pressió dels jugadors del Nàstic, es veu obligat a jugar enrere. Li fa arribar la pilota mica fai al senegalès. Aixeca el periscopi i l'envia llarga, tan llarga, tan llarga, tan llarga, que ha sortit per la línia de banda. Aplaudeix Marc Casador. Mica té un bon golpeig, una bona esquerra, i és una de les alternatives que té el Barça quan el Nàstic bascula de banda a banda, on està en aquesta banda la pressió esquerra. Fer el canvi d'orientació cap a Casador és sempre una possibilitat. Minut 8 d'aquesta segona part. Continua guanyant el Nàstic 0-1 al Johan Cruyff en directe. El canal Esport 3 la juga amb Mika Faye. La baixa, la dorm amb la cuixa esquerra. Avança, conducció per mirar de trencar línies. Continua Faye amb la seva potència. Connecta amb Pau Víctor de primeres. La deixa de cara per Moja. Apareix Pol Domingo per amb una gran acció defensiva. Recupera la pilota que torna, però a peus de Moja. Es regira de primeres. Marc Guiu no la pot controlar. Unai, però ara aplaudeix l'afició del Johan, l'entrega del Barça, la intensitat a l'hora de recuperar-la. Quin jugador, Moja, importantíssim al mig del camp del filial. Ara s'ha equivocat Marc Casador. Sí. La centrada és defectuosa, la centrada no té destinatari. I, per tant, recupera la pilota el Nàstic davant l'atenta mirada d'un Rafa Márquez que veu com, de moment, els seus jugadors no se'n surten. Sí, li està faltant mossegada en tres quarts al filial, no té desequilibri, no té finura, no té fluïdesa per fer mal. Moltes baixes en aquest filial. Luis Garrido, Naïm, Diego Percan, és que són molts. Són molts i són importants. Molts i importants. Juga, o jugava, el Nàstic perquè l'ha recuperat Moja, la deixa de cara a Marc Guiu per al Pocho Román, que aixeca el cap, busca altra vegada connectar amb el Vallejà. No se'n surt Marc Guiu a l'hora de controlar la pilota, la torna a lluny el Nàstic. Mirava de baixar-la amb el pit a l'Angodoy. La pilota encara en possessió del conjunt de Tarragona, li torna a arribar la pilota al canari, el control no és bo, marxa més enllà dels límits del terreny de joc. Davant la desesperació, Ivan Moreno, el segon avui de Dani Vidal a la banqueta del Nàstic de Tarragona. Sancionat Dani Vidal, sancionat amb dos partits, també Rafa Márquez. Barça porta la iniciativa, el Nàstic que sap viure sense pilota, es troba còmode perquè no pateix, esperant robar per sortir ràpid en transició. Barça d'estar atent amb vigilàncies. Bé, ara ha vist com apareixia pel carril del buit Moja, Pau Víctor, però ha recuperat bé terreny la defensa del Nàstic per tornar-se a plantar bé davant de la porteria d'Alberto Baro. I això ha obligat els culers a tornar endarrere la pilota i a tornar a començar des de darrere, des de la cova on la juga Pau Víctor, amb Mika Faye. Línies hiperjuntes, eh?
la pressió del Nàstic per evitar que el jugador interior del Barça pugui perfilar-se i girar quan rebi. Té Marc Casado, que ara veu desmarcat el Pocho Román a la punta dreta. Retalla cap dins el Pocho, mirava de connectar amb Unai. Marc Guiu tampoc no hi arriba, reclama alguna cosa a l'afició del Barça. L'àrbitre diu que no hi ha res de res i ara mira de sortir. El Nàstic de Tarragona a la contra mitjançant aquest jugador que ha sortit en el temps de descans i que per tant està molt més fresc que no pas la resta. Andy. Tant Andy com Jaume Jardí ajudant molt en fase defensiva. Quan roben tenen molts metres per davant per intentar generar perill. És un esforç que estan fent que provoca que el Barça no trobi espais per mig, clar. Aquesta afició que senten que canta és la del Nàstic, aquesta marea grana que ha arribat avui a Sant Joan d'Espí. Ara és la del Barça la que reclamava falta sobre Marc Casado, és pilota pel Barça. El Barça la setmana que ve tanca aquesta fase regular al camp del Celta Fortuna, al Municipal de Barreiro. El Nàstic, com deia abans Alberto, rep el Rayo Majadahonda al nou estadi. El Celta que també s'està jugant cada mes amunt també entre el playoff. Serà un partit també interessant. La recull a la punta esquerra Gerard Martín. Les Plugues de Llobregat, convertit ara més en extrem que no pas en lateral, torna a rebre de primeres per Pau Víctor, que l'ha doblat per aquesta panda esquerra. Bona pilota interior per Moja. Entra a l'àrea Moja. Xuta Moja! Bona mà de Baró. Aguantat, eh? Sí, no s'ha vençut. Ha esperat que Moja rematés perquè podia optar per la centrada, pel pal llarg, pel pal curt. I ha aguantat. Una situació difícil per Alberto Baró, que aquí normalment esperes el golpeig al pal llarg i ha aguantat i ha tret la mà. Surt a la contra el Nàstic, que té Zandi, que la fa arribar Jaume Jardí, que xuta amb la cama esquerra. A l'esquerra, justament, de la porteria d'Ander Estralaga. Ara dos intents, un per banda. El primer, el xut de Moja, des de dins, des de molt a prop, i aquest llunyà del Nàstic. Sí, Jaume Jardí té una bona gardela, té un bon xut. Ve de fer un golaç contra l'Obroñés de falta. Necessitava ell xut a porta. Porta molts minuts sense provar sort. És aquells jugadors que juga d'extrem. És un jugador que ha jugat de punta durant la seva carrera moltes vegades i necessita aquesta relació amb el xut i el gol. La té Marc Guiu, rep d'esquenes a Regira i veu com puja per la banda esquerra Gerard Martín. Aquest amb Pau Víctor. Altra vegada es van obligats a jugar enrere perquè la toqui Moja. Moja amb Pau Víctor i aquest és Pau Prima. Aquest és Pau Gerard Martín. Que ingrata i que sacrificada la feina d'un davanter. Compte perquè l'ha perdut Mica Faye. I va l'Angodoy. Encara a la porteria arriba l'Angodoy. Recupera terreny Mica Faye. Reclamen penal als seguidors del Nàstic de Tarragona, que ho han vist des de la llarga distància. Diu res de res l'Alberto Manga. Veurem segurament la repetició, però entre l'Angodoy i Mica Faye, altra vegada salten guspires. Bé, l'Angodoy robant, sortint conducció. Li ha guanyat bé el duel Mica en aquesta ocasió. I que ve ara Pol Domingo tallant aquesta penetració de Pau Víctor. La recupera la centrada de Moja amb la rematada de cap forçada, difícil, d'Unai Hernández. Aquí l'has de fregar. Sí. Ha tocat massa la pilota i has aprofitat l'ocasió. Entren pel... Per mi no hi ha res. És un duel... Bé, és el típic duel per la disputa de la pilota. Entren Marc Fernández i Borja Martínez. Sí, ets campista i extrem. Marxa Jaume Jardí i marxa també Pablo Fernández. Doncs és un canvi defensiu. Marxa Pablo Fernández, punta, per ficar Borja Martínez, tribot al mig del camp, Ander Gorostidio, Oscar Sant i Borja Martínez a partir d'ara. I surt Marc Fernández. Es jugarà d'extrem a banda esquerra. Andy, a banda dreta, cama canviada. Doncs ja ha fet tres canvis el Nàstic de Tarragona a l'hora de joc. Minut 60, un minut on moltes vegades es veuen canvis en el món del futbol. En canvi, no ha mogut la banqueta
Rafa Márquez. Sí que hi ha jugadors, evidentment, escalfant del filial barcelonista, del Barça Atlètic, però de moment ni Rafa Márquez ni Albert Sánchez, avui el seu segon fent de primer, han decidit moure cap de les peces que han tret a l'11 inicial. El Barça té Ángel Alarcón, té Jaume Cuellar, Dani Rodríguez, les puntes, té Anil, Noah Darvich, l'alemany, que també té una bona esquerra. Bé, jo crec que necessita moure alguna coseta Rafa Márquez. Potser li està agradant el que està veient aquesta segona part. Barça més dominador, vivint a camp rival. Bé, està a prop de l'ocasió de gol. Aquesta passada llarga de Marc Casador buscant el Pocho Román, un pèl massa llarga. Serà finalment servei de banda perquè hi ha arribat l'argentí a tocar-la. Veiem aquesta acció. Sembla que té el braç, sí. El braç d'Andy. I aquest és el xut de Jaume Jardí des de la llarga distància. La recupera el Barça, la té Marc Guiu. La deixa pel Pocho. La juga per la posició més centrada. De Moja, bascula tot el joc del Barça ara fins a la banda esquerra, on la té Pau Víctor, que torna a passar pels peus de Moja perquè el Barça miri la manera de trobar una escletxa, un forat, un error en aquest sistema defensiu del Nàstic de Tarragona. La té Gerard Martín, punta esquerra per Pau Víctor. Gerard Martín, altra vegada, rasa per terra per Moja. Intervenint molt més en aquesta segona part, el madrileny que aixeca el cap, la canvia perquè la baixa Unai amb cama dreta, la dorm. Però aquí, d'escletxa, no se'n veu cap de moment. Sí, no, molt, molt, molt sòlid. El Nàstic, molt ben plantat, molt solidari en l'esforç, tot corre. És impossible superar aquesta línia de pressió. El Barça al final ha de moure de banda a banda per trobar una situació d'avantatge, i aquí tres quarts ha sortit el talent, ha sortit el jugador que busqui el contra un, l'última passada, on posa el golpeig des de fora l'àrea. Aquí s'ha de fer mal, aquí. Mira-la. I una prova de primeres era aquest. Aquesta acció de talent era això. Aquest toc de primeres de Marc Casador, accelerant l'acció, accelerant la jugada, no l'ha seguit, però ningú. S'ha entès de la pilota Pau Víctor, interpretant que estan fora de joc, i jo crec que no estava. Al final has de seguir la jugada. Fet xula l'àrbit, mala sort. Doncs això ha fet que la pilota torni a ser del Nàstic, que torni a estar en mans i ara als peus d'Alberto Baro, que l'envia llarguíssima, més enllà de la línia que divideix el terreny de joc. Ara han topat Alan Godoy i Moja. S'han fet mal tots dos. Serà pilota pel Barça. Per mi és falta clara a Moja. Sí. La repetició crec que sí. És prou evident en aquest sentit. Murri Moja cridant i bé, ha picat en aquest cas a Martínez Montalbà. Juga el Barça. És Gerard Martín. Hi ha dos jugadors que el pressionen, Andy i Pol Domingo. I la pressió sorteix efecte. En aquest partit tan i tan intens des del primer minut. Ara hi ha hagut falta, diu l'àrbitre, sobre Marc Fernández, aquest jugador que ha entrat de refresc. Falta de Pelayo. Clara. Clara la falta. Aguanta molt bé Marc. Un jugador amb experiència a la segona divisió. Molt talent, amb gol. Mira, que bé mirar. Veu l'arribada de Pelayo i el terra. Vex, entre altres, de l'Andorra, del Llagostera, del Sabadell, de l'Espanyol B, del Mallorca. 34 anys, el de Corbera de Llobregat. La juga Pol Domingo. La centrada boníssima al segon pal. Li ha faltat un pam. Li ha faltat un pam a Pablo Trigueros per poder o rematar-la o tornar-la a posar dins de l'àrea. Però era molt bona la centrada de Pol Domingo. Amb molta intenció, sobretot. Molt enroscada, molt tensa. Sí, buscant la referència, aixecant el cap abans de centrar i a punt ha estat a connectar amb el seu company. Bé. És el que diem sempre als joves, eh? Entrenem algun equip de nens. Abans de centrar, aixecar el cap per buscar objectiu. Bé, el Nàstic ha ficat un jugador més al mig del camp amb l'entrada de Borja Martínez. Jugant ara amb 3.
per ser més consistent, buscant més de potser defensar el resultat i fer mal a la contra. Amb aquest resultat del Johan Cruyff i amb la victòria momentània també del Celta, hi hauria triple empat a 67. I vaja, ens quedaria una darrera jornada apassionant d'aquest grup primer de la Primera Federació. Ho prova el Barça mitjançant Unai. Unai pel Pocho, però es creua. Que bé, que bé, que bé. El Mariscal Arenacho. Pocho González. El de Sevilla, l'ex del Mérida, amb aquesta primera temporada a Tarragona, evitant que Pocho Román pogués rematar aquesta bona acció d'atac. S'està sortint Nacho González i Pablo Trigueros. Formant la dupla és una muralla. Els jugadors s'entenen molt bé. De la superior categoria, des de la plata. Jo m'estic aconseguit dissenyar una bona plantilla per aspirar a l'ascens. És l'any de l'ascens, claríssim. La juga Pelayo, que no sap què fer amb la pilota. No sap què fer Pelayo, tan ben posat està el Nàstic ara en defensa, que no sabia què fer el central asturià del Barça. Ha hagut de baixar fins i tot Marc Casador, situar-se entre centrals per oferir una opció més, una oportunitat més. Que bé es girava Pau Víctor ara. Un altre cop, Pablo Trigueros ara. Guanyant el duel. I el Nàstic crec que ha d'intentar conservar una mica més la pilota, gestionar més la possessió millor per no donar tant l'alternativa al filial. Ja li va passar la setmana passada amb el Logroñés, que es va tirar enrere i al final l'Logroñés a la primera part va aconseguir empatar el partit. El Pocho amb la diagonal cap a dins, la deixa per Unai, xuta Unai! Quina intenció portava! Quina intenció portava aquesta rematada d'Unai, que s'anava allunyant, que anava marxant cap al pal dret de la porteria d'Albert Tovaro. Ha sortit, però, desviada per sobre de la porteria del Gimnàstic de Tarragona. Buscant la rosqueta. Era un golaç, eh? Sí, buscant el pal llarg, era com dius tu, la intenció era boníssima. L'última acció atacant del Futbol Club Barcelona, que ara mira de pressionar la sortida del Gimnàstic i això obliga el conjunt de Tarragona o Alberto Baro a servir en llarg i es queixen els jugadors i també l'afició del Johan, l'afició cula del Johan, doncs que això ho anoti, que ho tingui present l'àrbitre a l'hora de determinar el possible afegit un cop s'arribi al minut 90. Lluita la pilota Margueu. Ho feia amb Pablo Trigueros. No se n'ha sortit, però el de Granollers, tots dos per terra. Pilota mansament a les mans d'Albert Tovaro, que tornarà a servir en llarg. Almenys planta la pilota a terra per fer-ho. Punt, ha estat d'arribar-hi ara Margueu. I ara qui s'imposa amb aquest duel és Mica Falla sobre Alan Godoy. Ha perdut el Nàstic la referència en aquest joc directe. Pablo Fernández és un dominador del joc aeri. I quan treu la pilota llarga, Alberto Baro no separa, aquí buscar. Quan està Pablo Fernández del camp, no hi ha dubte. El Nàstic trobant a faltar a Pablo. No et sorprèn, Alberto, que no hagi fet cap canvi encara? Sorprèn moltíssim. Jo crec que el Barça necessita frescura, necessita algú diferent, algun jugador que surti amb espurna per aportar alguna coseta en atac. No té molt fons d'armari, és veritat, però la banqueta té jugadors interessants. Té a Dani Rodríguez, que és ràpid, a Cuellar, a l'Arcón, que surt de lesió, però és un jugador que pot aportar màgia. Jo crec que ha de sacsejar la banqueta mexicà. Veiem també escalfant Alexis Olmedo, per exemple, però de moment no introdueix canvis a l'estaf de Rafa Márquez. Avui, recordin, a la part alta de la tribuna sancionat, igual que també està sancionat Dani Vidal, l'entrenador o el primer entrenador del Nàstic de Tarragona. Intenta el Barça fer mal per dins, pel carrer interior, però aquí el Nàstic està ben plantat, està molt ordenat, és difícil trobar espai per aquí. Cop de la passada filtrada de l'Angodoi. Intel·ligent, bona, buscant a Borja Martínez. Ha estat atent Marc Casador per desfer el perill a l'últim segon, a l'últim instant, perquè era bona la combinació dins de l'àrea
del filial barcelonista, que mira de sortir la contra, mira de sortir en velocitat. Aquest és Pau Víctor, punta esquerra. Veu bé l'arribada de Marc Guiu. Mirava falta. De marxar Marc Guiu, falta. I targeta groga per Nacho. Bé, bé, Marc Guiu ha aconseguit controlar, girar-se, i a partir d'aquí, un contra un. Nacho ja està venut. És el que ha de fer un punta. Intentar sempre estar perfilat per girar, amb el control ja, i encarar el defensor. La tercera targeta groga per un jugador del Nàstic. L'havien vist abans Pablo Fernández i Òscar Sanz, que ja no són a la gespa. La veu ara Nacho, un dels dos centrals. I serà pilota, doncs, aturada, pilota perillosa. Preparats per servir-la Moja, que ho faria amb la dreta, i Unai, que ho faria amb l'esquerra. Bona posició per fer mal. Veurem qui és l'encarregat de picar la falta. Tot sembla que és Moja. És una bona situació per fer mal. Marca estratègia al madrileny, el 8 del Barça. Amaga Unai, la penja Moja. Arribava Mika Faye. El segon pal ha estat atent a la defensa del Nàstic. I la pilota cau a peus de Joan Oriol, que potser s'ha complicat una mica la vida, potser aquí convenia més una puntada llarga. L'ha volgut jugar i això ha permès la ràpida recuperació del Futbol Club Barcelona amb Moja, un dels jugadors més incisius d'aquesta segona part. Reclamava mans el jugador del Nàstic, diu que no l'àrbitre, i ara s'hi arriba aquesta pilotada llarga de Pol Domingo buscant Marc Fernández. No troba el seu objectiu, no troba destinatari. I encara hi ha un altre canvi. El Nàstic entrarà Montalvo i també es mou la banqueta del Barça. Entrarà Dani Rodríguez. Dani Rodríguez, extrem pur, extrem dret. Intentar buscar l'1 contra 1. Quan el Barça mogui la pilota, banda a banda, un jugador que pot aportar frescura en l'atac culer. Perill. Compte que la juga el Nàstic, frontal de la gran mossegat. El xut li ha sortit mossegat a Marc Fernández. Però ensumava perill aquesta acció del Nàstic. Sí, és un jugador que té un golpeig boníssim. S'ha precipitat potser. Crec que hauria d'haver forçat una mica més la jugada. Una situació d'un contra un per ell. Que ha de ser aprofitat. Ara hi ha targeta groga. Diria que per Marc Casador es fan efectiu els canvis. Se'n va Pau Víctor per part del Barça. Entra Dani Rodríguez. Entra el jugador basc i també entra Ángel Alarcón. Aplaudit, molt aplaudit, perquè sap el públic que surt de lesió. I el Nàstic entrarà Montalvo, al dorsal número 8. Més cames de refresc per al conjunt de Tarragona. Marxa Gorostidi, que s'ha fet un tip de córrer, de treballar al mig del camp. Partides de Gorostidi, està en un gran moment de forma, i surt Marc Montalvo, canvi natural. Per part del Barça entra Dani Rodríguez, com a extrem, pel Pocho, i Ángel Alarcón. Any difícil per ell, per les lesions, i no m'ha quedat clar qui ha sigut el jugador substituït. Pau Prim, un segur. Pau Víctor no, perquè està al terreny de joc. Han marxat Pocho i Pau Víctor. Pau Víctor segueix jugant. Pau Víctor, Pau Prim. Pau Prim. Pocho i Pau Prim, exacte. Sí, sí, sí. Ara sí. Ara sí. Mika Faye, amb Moja. Marc Guiu. Aquest és Marc Casador, que la fa arribar justament a Dani Rodríguez, aquest extrem pur, per mirar d'eixamplar el camp, de fer-lo gran. Ha sortit el jugador basc, el jugador de Guipúscoa. Bona elecció ara de Pau Víctor, regirant-se, perfilant-se ja per buscar la rematada. La recupera Marc Casador, les entrades de la banda esquerra amb intenció, altra vegada. Semblava que es complicava la defensa del Nàstic a l'hora d'allunyar el perill. Pablo Trigueros no ha volgut problemes, l'envia a córner. Aplaudeix l'afició del Barça, aplaudeix l'afició del Barça Atlètic, perquè sap el públic culer que això està entrant a la recta final, el tram decisiu. Reacciona també l'afició del Nàstic. Han entrat dos punyals, Dani Rodríguez, que està jugant a cama natural, a banda esquerra, i Ángel Alarcón. Els dos molt verticals, jo crec que aportaran varia l'atac del Barça.
La centrada... Uf! Va, gol, Aquí mig estadi ha cantat gol. Mig estadi ha cantat gol després d'aquesta rematada de Pelayo en aquest servei de cantonada de Moja, perquè ha anat tan ajustat que el porter del Nàstic ha acabat prenent mal, crec, xocant amb el pal. Aquí ho haurem repetit. Correcte. Sí, bona, molt ajustada. Bona rematada a Pelayo, que aconsegueix desfer-se de la marca de Palo Trigueros. I per molt poquet, a punt de fer el gol. Bé, el Barça, que ha perdut un jugador molt important, ja ho he dit, Mamadou Mbaké. Aquestes jugades de pilota parada, ha perdut la referència i ara no té cap jugador amb aquest poder en el joc aeri. Ha treballat potser una mica més al Barça aquestes jugades. Ángel Alarcón, el de Castelldefels, no jugava des del 3 de gener, quan va jugar, quan va perdre el Barça Atlètic aquí contra Unionistes de Salamanca. Per tant, és un jugador que recupera amb tantes baixes, doncs qualsevol recuperació és molt bona notícia. Amb experiència ja l'any passat al primer equip, un jugador que té talent, que té gol, pel play-off la veritat és que pot ser important. Fitxatge de luxe, i tant, per al play-off. La perd el Nàstic. L'emporta Moja, diu l'àrbitre, que hi ha falta i targeta. Ja està arribant Martínez Montalbán a la seva mitjana de 5 targetes per partit. Ara la veu Montalvo, que acabava de sortir. Doncs pràcticament a la primera intervenció, la primera acció en la qual s'ha vist involucrat el jugador del Nàstic. Veu targeta groga. Marc Montalvo. Sí, ha sortit per això, per córrer, per corregir, per robar, i ha estat una targeta. Doncs si no em fallen els números, és la cinquena de Riudoms, que per tant no podrà jugar l'última jornada contra el Rayo Majadahonda, el nou estadi, en aquesta última jornada que promet ser molt i molt apassionant. Com seran apassionants aquests 12 minuts, més el temps afegit que queden aquí al Johan Cruyff, perquè sí, guanya el Nàstic, però la distància és mínima, 0-1. Mal el gol d'Alan Godoy al quart d'hora de la primera part. Juga Faye. Bé, mica Faye. És una manera de... De trencar línies. Sí, de trencar línies. Exacte, provocar que el jugador et surti i a partir d'aquí es genera un espai per darrere del jugador que surt. Al final has de buscar alternatives a una defensa tan ordenada. Hi ha jugadors ja com Gerard Martín, per exemple, vist que es baixava les mitgetes. Això vol dir que els bessons comencen a estar castigats, comencen a pujar amb aquest... Compte, perquè s'ha sentit des d'aquí dalt el crit d'Andy. Diu l'àrbitre, però, que ha posat més pa que formatge, perquè ha acabat assenyalant servei de banda. Sí, és trepitjada. De Moja. Sí. El contacte no és fort, però sembla que hi ha trepitjada. Encara es discuteix, Andy, amb Martínez Montalbán. Mentrestant, la juga el Barça. La pilota cau justament a peus d'Andy, que ha pogut connectar amb Alan Godoy, que li torna la pilota a Andy. Compte que el Nàstic busca el segon, apareix la rematada. Gol, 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 gol. Cau el segon del Nàstic. Marca Marc Fernández, minut 79, gairebé 80. Boníssima la jugada a la contra del conjunt tarragoní. Va centrada des de la punta dreta. Apareix el segon pal, Marc Fernández, per rematar de primeres i fer el segon del seu equip, el conjunt de Tarragona. Doble l'avantatge i ara sí, Alberto, això es posa molt coll amunt per al Barça, molt coll avall pel Nàstic. Bé, era el missatge segur que Dani Vidal ha enviat els seus jugadors a la mitja part, defensar bé i esperar l'error en sortida del filial per buscar precisament això. L'espai, la contra, centrada boníssima, milimètrica d'Andy Escudero, amb la cama dreta, que és la seva cama, entre cometes, dolenta, però fixa't com l'ha posada, perquè Marc Fernández, el tauró, mira com finalitza, amb quina calma, amb tot el talent del món, creuant la pilota, golaç del Nàstic, que amb aquest 0-2 sembla que s'emportarà els 3 punts. És el cinquè gol de Marc Fernández
Aquesta temporada el jugador de Corbera de Llobregat havia marcat contra el Cornellà, jornada 18, contra el Lugo la jornada 20, contra l'Arenteiro a la 26, contra la Ponfe a la 30, i avui marca el Johan Cruyff per eixamplar, doblar el seu avantatge, l'avantatge del seu equip, i posar aquest 0-2, que ara sí s'intueix molt, molt, molt difícil de remuntar per al Nàstic de Tarragona, però per al Barça. Hi va Dani Rodríguez, punta esquerra, mirarà de fer la centrada i arriba la pilota al pal. La pilota s'ha enverinat i ha tocat el pal, el travesser de la porteria d'Albert Tovaro. Sí que és difícil d'empatar un 0-2, sí que és difícil de remuntar un 0-2, però no impossible, i ho provarà evidentment el Barça B, que ara n'ha tingut una de bona amb aquesta centrada de Dani Rodríguez. Necessita fer un gol ràpid, amb un Nàstic ara sí que tindrà més espai per fer la contra, però ara sí que el Barça ha d'arriscar més que mai. Els laterals s'han d'estirar i bé, buscar l'ocasió i el gol, que el fiqui al partit. Crits de Nàstic, Nàstic, d'aquesta marea grana que avui ha envaït la ciutat esportiva Joan Gamper. Hi ha falta sobre Godoy, falta de Gerard Martín. Sí, és acció de targeta, claríssima. Li perdona. No la treu l'àrbitre. És acció claríssima de targeta. I Alan Godoy, doncs, que aprofita per estirar, que guanya uns segons el crono. És que el Nàstic, a part dels dos canvis o tres que ha fet, incorporant jugadors que poden ser titulars, com el Fernández, Escudero, a la banqueta té Àlex Mula, jugador fitxat al mercat d'hivern, que avui no és titular. Té Gorka Santamaría, té Marc Álvarez, que surt de lesió, però és que té una plantilla molt, molt compensada aquest any el Nàstic. Aspirant claríssim a l'ascens. Impressionant ara els càntics de l'afició del Nàstic. Al fons a la porteria, que ara defensa el seu porter, Alberto Baro. Últims compassos, recta final d'aquest partidàs de futbol que estem vivint en directe aquí al Canal Esport 3 des de les 7 de la tarda. Aquest Barça Atlètic, Club Gimnàstic de Tarragona. La juga Gerard Martín. Mica Faye, mira de conduir Gerard Martín per trencar línies, marca Sado, apareix a la zona ampla del terreny de joc. Arriba la pilota a peus de Dani Rodríguez, apareix Pol Domingo, incommensurable durant tot el partit, i allunya el perill. Un perill que ara va cap a la banda dreta, recupera però el Nàstic. Juga Joan Oriol, ara per incombustible Joan Oriol, els seus 37 anys aquí està completant, si no el canvien els 90 minuts, en el moment que entrarà Alexis Olmedo per part del Futbol Club Barcelona, i també entrarà Cuellar. Són els dos canvis que introduirà ara el filial barcelonista. Bé, Alexis central, sobretot Jaume Cuellar pot aportar desequilibri, sobretot amb espais és perillós. Acció personal d'Àngel Alarcón, diu que no l'ha tocat Joan Oriol, no pica el col·legiat i és moment de fer els canvis. Marxa, crec que un dels que criden és Pelayo, perquè entri Olmedo, central per central. Entrarà Cuellar i marxarà Marc Guiu. Bé, ha tingut Marc Guiu a la primera part un parell d'ocasions, ha estat fi de cara a porteria, ha jugat potser massa lluny de l'àrea, sempre d'esquena, li han faltat centrades. Marc Guiu és un rematador, és un jugador per fer gols de primera. Avui potser els extrems del Barça han estat participatius, i Marc Guiu de la centrada i el remat, i no està protagonista. I surt ja Jaume Cuellar, l'ex de Lua, internacional bolivià, per córrer a l'espai, per buscar el desequilibri. La té Marc Fernández, l'autor del segon gol del Nàstic. Bona combinació, aquest és Joan Oriol, que entra a l'àrea, carrega amb cama dreta, centrat el xut, el rebot, a compte que ara hi arriba Andy, cama esquerra, apareix Alexis Olmedo en última instància. Fins a 3 xuts amb aquesta jugada del Nàstic de Tarragona, en el qual ha buscat el tercer gol,
Jo crec que estem més a prop del 0-3, Alberto, que no pas del 1-2. Sí, sí, sobretot perquè el Barça està descosit ara. Fixa quina bona jugada de Joan Oriol. I aquí jo crec que s'equivoca Andy, la pot posar darrere, el que passa és que amb 0-2 té ganes de fer el seu golet. Que voti, que voti, que voti Tarragona, canta l'afició del Nàstic, que ha vingut amb més d'un miler aquí a Sant Joan Despí per veure aquest partit en directe a l'estadi Johan Cruyff. El Barça exhaurint els últims cartutxos, el Barça buscant encara en aquest tram final de partit. Aixeca el cap, Unai, combina amb Olmedo. Jugant a l'Arcón en punta. Sí, senyor. Sí, li falta arribar a competició. Però bé, aquests minuts li vindran molt bé. Compte, la pilota pel Víctor! Espectacular, Nacho. Espectacular, Nacho. Que bé s'ha llançat a terra el central del Nàstic de Tarragona perquè portava perill aquesta rematada de Pau Víctor. Però vegin com ha aparegut, sí, en última instància. Mira que ha carregat ràpid, buscant el xut creuat. I aquí està Nacho González, un altre cop. Nacho i Pablo, quin partidàs, quina temporada, els dos centrals del Nàstic. Cantics de Nacho, Nacho, de l'afició grana. Serveix el córner. El Barça buscava la rematada. Ángel Alarcón, aviam qui la baixa. L'engalta Mika Faia, reclamen mans als jugadors del Barça. Cau la pilota ara als peus de Cuellar. No se'n surt el jugador que acaba d'entrar de refresc. Que li reclama a Baro que vagi per feina i tregui ràpid de servei de porteria. Una possible mà. Ve rebotada d'un company. L'àrbitre, no. Sí. Que toca les mans, és evident. L'àrbitre, però... És difícil d'interpretar totes les eleccions, Té enganxades. Té enganxades. Des d'aquí no sembla una mà clara, tot i que li toca claríssimament, Veiem una altra col·lecció. Li ve de rebot, per mi no és mà. O sigui, no es parxo la mà, amb la norma, De totes formes, bé, el futbol necessita un canvi en aquest sentit, perquè cada mà és polèmica. I en benefici de l'àrbitre ha sigut una acció no ràpida, ultra ràpida, el que ha passat a dins de l'àrea del Gimnàstic de Tarragona. Ho prova el Barça, però ben situats els centrals del Nàstic tornen a evitar la progressió de la jugada atacant del conjunt culer. Hi ha falta sobre Gerard Martín, així ho indica l'àrbitre. Falta de Montalvo. Doncs encara farà un altre canvi. Entrarà Santa Maria pel Nàstic. Marxa l'autor del gol, del primer gol, Alan Godoy. Aplaudidíssim per l'afició. Partidàs de Godoy, que està sent decisiu, determinant. Està en un moment de forma espectacular. Alan Godoy surt del gol que Santa Maria, jugador d'àrea, jugador de referència. Bé, jugador que té facilitat per fer gol. Però encara no ha vist porteria aquesta temporada. Veurem si marca amb aquest tram final de partit o no. Torna a carregar el Barça per banda dreta. Era Cuellar qui buscava la centrada. Ja anaven a la rematada Unai, Ángel Alarcón, Pau Víctor i companyia. Ha quedat curta, no ha agafat alçada. Però la torna a tenir el Barça, que ara, evidentment, tancarà el Nàstic a la seva àrea, a la recerca de l'1-2. El Nàstic espera tranquil per si pot sortir la contra bé i, si no, doncs aguantar l'embestida culer amb aquest tram final de partit. Demanava a la prèvia Rafa Márquez intensitat, ritme en el joc, competir, nivell alt, però, clar, avui davant el Nàstic ha estat superior en tots aquests aspectes. Bé, a part que ha estat espès, el Barça ha estat fluid, moltes baixes. Potser heu de reconèixer que el Filiano ens ha agradat avui i el Nàstic ens ha agradat moltíssim. El Nàstic ha fet un partidàs, portant a la perfecció el pla dissenyat durant la setmana per el seu cos tècnic, amb Dani Vidal. 5 minuts d'afegit, la pilota la buscava Alexis Olmedo, li pren en última instància, la baixa Santa Maria amb aquest partit que ara s'està embrutant amb aquest tram final, però és normal, hi ha molt en joc. Més tenint en compte com pot quedar després d'aquesta jornada la part alta de la classificació, a falta només d'una jornada. Escolta'm, que és un duel entre Barça i Nàstic, que sempre tenen... Sí, és un derbi, estan jugant la segona plaça, filial que fa dues jornades
pensava en la possibilitat de pujar directe, fa un partidàs a Riazor, perd el partit després de tenir ocasions, de reclamar algun penal potser clar, i queda molt tocat. Jo crec que aquesta setmana, en aquest partit, no hem vist el Barça que vam veure fa una jornada a la Corunya, un Barça molt diferent. I de pensar en pujar directe, està lluitant ara, ja està ficat al partit, ja té el seu bitllet per jugar a la promoció d'ascens. Perdrà la segona plaça, segurament. Andy buscava connectar amb Santa Maria. La passada ha estat massa llarga. Surt Alexis Olmedo trencant línies, combinant amb Pau Víctor. Aquest veu a Cuellar, li volia fer arribar la pilota, però es llença un jugador del Nàstic en última instància per evitar-ho. I ara Santa Maria, qui té aquest cos a cos amb Mica Faye, se'n va, o semblava que marxava. Santa Maria ha reaccionat bé. El senegalès ha corregit i ha recuperat la pilota per al seu equip. La juga Dani Rodríguez, ara té pressa, evidentment, el Barça per arribar a l'àrea rival. La toca de primer, és Unai per Dani Rodríguez. Entra l'àrea, Dani Rodríguez, entra Dani Rodríguez. La rematada sí. Final de l'Arcón. Cuellar per sobre del travesser. Increïble defensa del Nàstic, increïble. Com mosseguen, com apreten. Espectacular. Mira com ho celebren, com si... Si fos un gol. És un gol, clar. Bé, Dani Rodríguez, Espurna, amb atreviment, rapidesa i bé, increïble el partit de Nacho i Pablo Trigueros. Impressionant. La parella de centrals del Nàstic han estat un mur impossible de superar avui per als atacants blaugranes. Ja en temps de descompte amb aquests 5 minuts que ha decretat l'àrbitre. Aquesta és la defensa titular. Joan Oriol, banda esquerra, Pol Domingo a la dreta, Nacho i Pablo Trigueros. Juntament amb Alberto Baró, doncs és la millor defensa d'aquest grup 1, de la primera ref. L'equip menys golejat. I clar, aquests jugadors tenen mèrit, perquè són els que juguen. Fent gala d'aquesta gran capacitat defensiva l'equip de Dani Vidal. Mica Faye amb Alexis Olmedo. Ara sí que és l'última de les últimes per al Barça. Marc Casado, que pren la responsabilitat, que diu, me'n vaig cap dalt, trenco línies. I tant que les trenca per fer l'arribada a la pilota. A Moja, Moja per Cuellar, trenca, es desmarca, Pau Víctor no el veu, Cuellar. I això permet al Nàstic recuperar la pilota mitjançant Joan Oriol, que la canvia tota, tirant de veterania. Com està aquest jugador? És bestial, als seus 37 anys. Sembla un jovencell, Joan Oriol. La té el Nàstic, amb aquestes passades ara acompanyades d'Olés i Olés. Gaudint al màxim l'afició grana, l'afició del Nàstic d'aquest tram final de partit. S'emporten aquests 0-2 i 3 punts importantíssims de cara al desenllaç final d'aquesta fase regular. Tot pendent d'aquesta última jornada. La setmana que ve, amb aquest Nàstic que rebrà el Rayo Majadahonda, equip ja descendit, amb el Barça que jugarà amb l'altre equip implicat a la zona alta, el Celta Fortuna, el filial del Celta de Vigo. Sí, sí. Quina lliga més bonica, Alberto. Lliga... maquíssima disputada fins a l'últim moment. Veurem què passa amb Sabadell i Cornellà, que estan lluitant per salvar la categoria. I bé, el Nàstic ha fet perill. A l'Arcón! Que bona! Gol, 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 gol! Gol del Barça! Gol d'Àngel Alarcón! Torna de lesió, però aquest jugador està enamorat del gol i ho demostra la primera que ha tingut. Barraca d'Àngel Alarcón per marcar l'1-2 i diu al Barça Atlètic, mentre hi ha vida i esperança, ho celebra el públic del Johan. Li queda res, un sospir al partit, però Alarcón retalla distàncies per situar l'1-2 al marcador i diu l'àrbitre que queda un minut de partit. Ha fet un senyal al seu quart àrbitre dient-li que queda un minut i això és el que li quedarà al Barça Atlètic per mirar d'aconseguir l'empat. Quina facilitat per fer el gol. Control amb l'exterior i definició amb una determinació. Ja ho has dit tu, fitxatge de luxe pel filial per aquest final, per aquest tram final de temporada. Alarcón, que evidentment m'agrada més de punta que d'extrem, i amb aquest gol ho justifica. Gules, a veure si el Barça té alguna, li queden segons. El segon gol de l'Arcón aquesta temporada, havia marcat contra la Ponfe. Aquí el Johan mirava de progressar. Gerard Martín talla la pilota al Nàstic. Màxima intensitat.
màxims decibels també a les tribunes del Johan. És l'última del Barça Atlètic. Gerard Martín de primeres per Unai. Unai veu a Marc Casador. Marc Casador obre del tot cap a la banda dreta perquè la baixi Cuella. Ara ha anat per terra Marc Casador, diu l'àrbitre que hi ha falta. Reclamen llei de l'avantatge. Perquè la talla, la jugada. Els companys de Casador. La penja Moja buscant l'alçada de Gerard Martín. Aquesta pilota surt per la línia de fons. Saben els centrals del Barça, saben els jugadors de Rafa Márquez, que era l'última. Ho sap també l'afició del Nàstic, que ja es veu vencedora, que ja s'està celebrant aquests 3 punts. El Johan Cruyff, xiulet a la boca de Martínez Montalbán. Final del partit. Guanya el Nàstic. 1-2. El Johan Cruyff l'ha tingut el Barça amb aquest gol de l'Arcón a les acaballes d'aquest partidàs de futbol, el Johan Cruyff, però ha sigut massa tard, perquè el Barça ja no ha tingut temps de fer-ne un altre. Déu-n'hi-do com ho celebra l'afició del Nàstic, déu-n'hi-do com ho celebren els jugadors del conjunt tarragoní, perquè és el que dèiem abans, aquesta victòria val el seu pes en or i ens posa les portes d'una jornada fantàstica de futbol la setmana que ve. Sí, aviam, partidàs del Nàstic, jo crec que ha resultat just, el gol del Barça ha arribat massa tard i jo crec que si hagués empatat no hagués fet justícia al bon partit que ha fet l'equip de Dani Vidal. Des del minut 1 jo crec que s'ha imposat els de Rafa Márquez amb aquesta intensitat i aquest bloc defensiu que ha funcionat també aquesta temporada. Partidàs de Langodoy, que ha tornat a fer el seu golet, i sobretot destacar un altre cop la defensa del Nàstic, que no ha permès en cap moment que el Barça se sentís còmode, no ha pogut circular la pilota, moltes baixes, d'aquest filial, moltes baixes, i bé, condicionat el Barça per aquestes baixes. Potser avui ha estat inferior al conjunt tarragoní, que ha fet, insisteixo, un partit bestial per emportar-se 3 punts, que li donen la possibilitat ara de guanyar l'últim partit a casa contra el Rayo Majadahonda, el CUE, i quedar segon classificat en aquesta lliga. A l'espera del que faci el Barça, que juga al camp del Celta Fortuna amb aquest partit, vaja, absolutament decisiu, espectacular, la imatge del gol que han ocupat els seguidors del Nàstic, que ara reben la visita. Aquí ho tenen, dels jugadors de Dani Vidal, avui entrenats per Ivan Moreno, arriba perquè Dani Vidal estava sancionat. Arriba molt bé, Francesc, el Nàstic. Arriba molt bé aquest play-off. El Barça també ha fet una gran temporada, una segona volta espectacular, eh? Però és que el Nàstic el veig molt fort per aconseguir el seu objectiu, que no és un altre que l'ascens a la segona divisió. Arriba molt bé. I amb l'afició contenta, esperonant més de 1.000 seguidors avui aquí, el Johan. Ara és quan paguen la pena els 200 quilòmetres, gairebé més 200, anar i tornar de Tarragona fins a Sant Joan d'Espí. Bestial aquesta imatge que contrasta amb aquesta altra, amb la dels jugadors de Rafa Márquez enfilant el túnel de vestidors després d'encadenar aquesta segona derrota consecutiva. L'ha de servir aquest Barça, aquest partit al Barça, per saber que es trobarà al play-off. Sí, per tots dos era un partit de play-off, això. Era un partit de play-off. És un partit que serveix com a prova de foc per saber que es trobaran d'aquí 2-3 setmanes quan hagin de jugar-se ja partits decisius. Doncs amb aquestes imatges de la celebració dels jugadors del Nàstic de Tarragona amb la seva afició, amb aquesta marea grana, amb aquest orgull grana que avui s'ha deixat veure i s'ha deixat sentir, sobretot també aquí a Sant Joan d'Espí, nosaltres anem posant punt i final al que ha estat aquesta transmissió des de l'estadi Johan Cruyff, no abans sense agrair una vegada més, els comentaris savis, l'anàlisi sàvia de l'Alberto Manga. Alberto, esperem que hagis gaudit tant com nosaltres d'aquest partit. Francesc, un plaer. Fins la propera. Som-hi. I a tots vostès, els que ens han seguit des de casa a través del canal Esport 3, moltíssimes gràcies per fer-nos confiança i fins un altre partit.